Bueno, jo abans de venir aquí venia amb un cert respecte, per no dir por, a alguna cosa que era desconeguda per mi, a veure què em trobaria aquí annexa. La por que parla en Màrius Serra en el seu llibre i en l'obra, La por al desconegut. I venia amb aquesta certa respecte, una certa por. I, bueno, doncs a l'entrar se m'ha dissolt tota aquesta por. He entrat en un lloc molt relaxat, molt tranquil. No he sentit cap mena de distància ni amb els monitors ni amb els nens. Tot m'ha semblat com molt pròxim, molt tranquil, molt fins i tot quotidià per mi, no? I bé, això és el que m'ha sorprès més i el que més m'ha agradat de conèixer aquest món, no? Poder saltar-me aquesta por infundada, que és pel desconegut. I, bueno, inclús poder tenir una complicitat amb la Maia, per exemple, no? Guanyar aquesta complicitat, guanyar aquest joc, m'ha agradat molt, he trobat molt maco. I això en relació amb l'obra que fem, doncs és el que intenta explicar aquesta obra, és com enfrontar-se en una por infundada que no treu cap a res i que de fet és una por desconegut. Crec que és interessant poder conèixer, veure aquesta obra per mirar què ens passa amb aquesta por. Sempre des d'aquesta distància i aquest humor que hi posa el llibre de Màrius Serra, que fa que ens acostem amb més tranquil·litat i més relaxadament a un tema com aquest. Bàsicament.